La mobilitat és un dels problemes més importants a les ciutats. La tecnologia proposa diferents solucions, algunes tan divertides com la que us presentem avui. El Monorover R2 és un dispositiu de transport personal que consta d'una superfície amb dues rodes motrius independents, que es belluguen gràcies a la tecnologia giroscòpica i als sensors que detecten els moviments dels peus per transmetre aquesta informació als motors. Així, si volem avançar cap endavant, només haurem de desplaçar el nostre pes cap a la punta dels peus. Per anar en sentit contrari, ho haurem de fer cap als talons. L'aparell pot arribar als 12 km per hora, té una autonomia d'entre 17 i 20 km per recàrrega i suporta un pes de fins als 120 kg. Es pot comprar a través d'internet i el seu preu està al voltant dels 500 €.